Jo volia preguntar-li als dos, primer a vostè. Ha parlat que hi ha el 75% dels boscos de Catalunya són de propietat privada. Quan li costa a la Generalitat el manteniment i quines són la gestió que ha de fer els propietaris privats? Aquesta seria una. I la segona, es parla de 200.000 persones propietaris de bosc, però és veritat que el percentatge més alt està en mans de 3 o 4 famílies molt conegudes de Catalunya? Primer, la primera pregunta, permetin que li demani un aclariment. És a dir, quan vostè parla de la propietat forestal del 75% del nostre bosc és propietat forestal, nosaltres el que fem és disposar d'uns recursos econòmics del departament que posem a disposició del sector forestal, perquè nosaltres no podem gestionar finques privades, per entendre, a no ser que hi hagi un conveni, que en aquest cas doncs, no hi és, sinó que els propietaris forestals són els que tenen l'obligació, en tot cas, de gestionar o la voluntat de fer-ho i de buscar aquest aprofitament de la fusta de les seves propietats. Dit això, jo li he de fer dues consideracions. La primera, nosaltres disposem cada any de 23-25 milions d'euros que posem a disposició del sector, bé directament o bé indirectament. Indirectament nosaltres fem, a través de Forestal Catalana, inversions en camins, en gestió forestals. L'he dit abans també que hi havia un increment del 46% del que és la subhasta d'aprofitaments forestals dels boscos públics, vol dir part de la Generalitat, vol dir part del món local, amb una superfície incrementada fins a 480.000 hectàrees de sector forestal, que això es posa a disposició del sector privat, de la indústria, dels serradors, etc., per transformar aquesta fusta i per tant per dinamitzar aquest sector. Increment del 46% en un any, jo crec que és una quantitat important. Segona consideració, a Catalunya existeix el Centre de la Propietat Forestal, que és el centre que reuneix els propietaris forestals, a banda del que és el Consorci Forestal de Catalunya. Aquest Centre de Propietat Forestal cada any estableix els criteris i les ordres de subvenció d'ajuda que es fan no a través del departament, sinó que el departament posa diners al centre i el centre fa les ajudes per la dinamització de la gestió local, de la gestió forestal, perdó. Com es fa això? Només poden tenir accés a aquests diners públics a través del Centre de Propietat Forestal aquelles finques que disposin d'un pla tècnic de gestió. Què vol dir? Que són aquelles finques que estan programades per gestionar-se des del punt de vista forestal. I a partir d'aquí aquest és l'increment o aquest és l'incentiu que des de la Generalitat es posa a disposició del sector forestal. Òbviament un propietari forestal que no disposa d'un pla de gestió en principi no pot tenir accés a diners públics. Per què? Doncs perquè el pla de gestió, el pla tècnic de gestió, és aquell pla que ens dibuixa i ens marca la trajectòria del que vol fer aquella persona propietària amb el seu bosc durant els propers 10, 15, 20, 25 i 30 anys. He dit que la gestió forestal és una gestió molt lenta i per tant s'ha de programar doncs, en molt temps. Per tant, aquesta és una mica la dimensió del que vostè em pregunta. Sí, les obligacions dels propietaris i després en mans de 4 famílies conegudes, el percentatge més alt de propietat? Bueno, jo no conec ara exactament quins són els percentatges de la fraccionament d'aquesta propietat forestal, però en tot cas és un tema absolutament privat, és a dir, una persona que té una propietat, aquesta propietat és forestal, jo no hi tinc res a dir. A partir d'aquí, què ha de fer el propietari per gestionar-ho? El que digui el pla tècnic de gestió. És a dir, precisament el pla tècnic de gestió estableix l'aprofitament, estableix quines són les vies d'accés, estableix quines són les infraestructures que es necessiten per gestionar d'una manera correcta aquesta propietat forestal i per tant tot això es va fent a través d'aportacions particulars en funció de la rentabilitat del bosc que li dona el propi propietari i en funció de les ajudes que des de la Direcció General o des del Centre de Propietat Forestal es posen a disposició del sector forestal del nostre país. Conseller, amb el tema d'aquesta normativa que han tret per donar suport als ajuntaments en el tema de la reforma local, vostè parlava de donar suport legal per al tema de serveis socials, de mosquits, d'escoles de música, però tot això ja ho venen fent els ajuntaments amb el suport de les diputacions, de totes les diputacions. Això perquè, clar, els ajuntaments fins ara estaven fent un 25% de coses que no li tocaven, que li tocaven a Madrid o sobretot a la Generalitat. Es comptarà amb el suport de la Diputació en aquest tema? Perquè clar, si no hi ha diners, l'única institució que en aquest moment disposa de diners són les diputacions.
El govern compta amb el suport de les diputacions per a aquest tema? De fet, hi venim comptant fins ara, i aquesta mesura no només afecta, ho he dit abans potser molt de passada, no només afecta als ajuntaments, sinó també a les entitats supramunicipals, on hi ha consells comarcals o on hi ha diputacions, que sobretot en molts casos d'una manera, diguem-ne, substitutòria, si es pot dir d'aquesta manera, o mancomunada, digue-li com vulgui, doncs arriben allà on sobretot els més petits no tenen capacitat d'arribar. I a l'últim, ahir el senyor Martí, el secretari de Comunicació, en una presentació d'un llibre, va dir: el govern defiende que la transparencia debe ir unida a la rendición de cuentas. Eso es una teoria, perquè a la pràctica jo continuo esperant una entrevista amb el director general de presons, que no se m'ha donat. Vaja, jo tinc la convicció i la percepció, i la prova és també aquesta roda de premsa, que procurem respondre tot el que se'ns demana. Si hi ha una casuística concreta, doncs, vaja, tinc el convenciment que és l'excepció que confirma la regla. Aquest és el propòsit. Sí, quina durada tindrà, continuant amb el tema, quina durada tindrà la signatura d'aquest conveni? Màxim de 30 anys, preveu la llei. 30 anys. Màxim de 30 anys. Això afectaria als treballadors de l'ACA? I després com afectaria el reste de territori de Catalunya, aquest tema? Bueno, el reste del territori passa que no hi ha, diguem-ne, no afectaria els treballadors, perquè això aquí no hi ha... No afecta. No, perquè la prestació ja la ve fent, diguem-ne, a nivell finalista, l'àrea metropolitana. Aquí hi ha de fet, una reordenació, un nou, de fet, deu ser més adaptat, diguem-ne, a les necessitats que tenim, no? I a la realitat que administrem. L'àrea metropolitana ja és responsable de bona part de la prestació d'aquest servei, per tant ja ho està fent ella, no? I després, em deia el termini o què més em deia? I el reste de... El reste hi ha una cosa, que és que no hi ha aquest reconeixement a la llei, diguem-ne, que estableix el règim hidràulic en el nostre país, és a dir, no hi ha una equivalent a l'àrea metropolitana de Barcelona pel reste del territori. Llavors, si de cas el que s'hauria de fer doncs és modificar la llei que estableix el règim de funcionament de les entitats locals públiques de l'aigua, per entendre'ns, no? I ja veurem si això és possible o no. Hi ha realitats, diguem-ne, on potser això podria ser desenvolupat, no ho sabem a hores d'ara. En qualsevol cas no hi ha, diguem-ne, un factor o un... No s'ha estudiat aquesta possibilitat de què passaria amb el reste de Catalunya? No, perquè la resta té unes característiques que són evidents i una fórmula hauria de ser diferent que la d'aquesta, perquè l'àrea metropolitana de Barcelona va ser una discussió que la vàrem tenir i de fet hi va haver un gran acord polític el 2010, no? Que es va aprovar una llei, no?, de creació de l'àrea metropolitana de Barcelona, i el reconeixement no és només simbòlic del fet metropolità de Barcelona, sinó que hi ha una realitat al darrere, no? Bueno, doncs la resta del país no és la resta, respon a unes característiques diferents, on, per cert, doncs si l'ACA pot recuperar a partir del 2015 una major possibilitat financera, no per haver de pagar crèdits i interessos, sinó per poder fer inversions i recuperar el Pesaro, per exemple, doncs això redundarà també en el conjunt del país, perquè a més nosaltres, diguem-ne, l'aigua que es consumeix a l'àrea metropolitana de Barcelona també té a veure amb aigua que prové del conjunt del país, si vostè s'ho mira, no? Bé, per tant, té totes aquestes, diguem-ne, característiques, això. Una altra pregunta. Ha parlat vostè amb el senyor Duran després de les seves declaracions en Suïssa, de la conferència que va donar? Bueno, sí, hem tingut intercanvis d'impressions aquests dies, sí. Ha parlat amb ell? Intercanvi d'opinions? Sí, home, esclar, sí. Sí, jo li preguntaré avui de temes del govern. L'aportació aquesta que fan vostès, que fa el govern a l'estació d'esquí de Boitaüll, és viable en aquest moment l'estació? Perquè em sembla que no és la primera vegada que el govern dona suport econòmic i tècnic a l'estació d'esquí. Bueno, jo no em conec els detalls, però avui ho comentàvem en el govern
des del punt de vista de l'estació es va orientant a la seva viabilitat. Si vostè agafa l'estació sola, és evident que aquest tipus de decisions, com es va fer per exemple en el cas de Vallter, no? Són decisions que només es poden explicar per part d'un govern si hi ha un retorn en el seu territori. S'expliquen per aquest motiu, no? Com governs anteriors també havien fet, no? Evidentment, la mirada és orientar tot això a la rendibilitat. Pot haver-hi un interregne de temps, que no li sé valorar amb quan, doncs que això, en el que és l'estricta, diguem-ne, operació, en aquest cas seria l'estació en concret, no? Doncs pugui tenir pèrdues, o millor dit, si ho haguéssim deixat en mans dels mercats purs, tot això estaria tancat amb totes les conseqüències per al territori des del punt de vista doncs, de la seva viabilitat social i econòmica, no? Per això els governs a vegades actuen amb aquest tipus d'operacions, i això de fet és en forma de préstec. Per tant, quan el govern participa en la concessió d'un préstec és perquè darrere doncs, hi ha els informes corresponents i una expectativa de retorn, perquè un no dona préstecs allà on pensa segur que no hi haurà retorn. Per tant, aquesta viabilitat es considera garantida des d'aquest punt de vista, no?